són els banys termals de Banyeres de Luchón. Suposo que aquí fa anys que la noblesa venia aquí a donar-se uns banys. És com el balneari de Vichy de Caldes de Malavella, però en francès. Bueno, això és Occitània. Paisatges molt verds, ple de núvols, està començant a xispejar, i camins que, bueno, senderets, el que deien. Hi ha trossos de pista, però hi ha trossos molt complicats de sender i tot mullat, pues, fa que rellisqui molt la roda. Són les 5:30 de la tarda i estem pujant cap a Bourdouille i estem en direcció al port Valès. És un port amb pendents sostinguts del 8%. Està caient una mica de xirimiri i, com podeu veure, el paisatge està bastant tapat i ple de núvols. Bueno, aquí no res, arribo ja a l'hotel.